I Factory Cunit, l'espai que s'adapta al teu negoci. Un espai comú amb 24 llocs pensats per facilitar el teu dia a dia i fer créixer les teves connexions. Amb mobiliari ergonòmic, sales de conferències i reunions totalment equipades. Amb tarifes atractives i un entorn col·laboratiu on el teu projecte pot créixer. Factory Cunit, on comencen els teus projectes. Aquest centre de negocis és de titularitat pública. Té una situació privilegiada a prop del mar. Us convido a visitar-lo.